Al grau de traducció i interpretació he après a fer interpretacions simultànies, és a dir, a interpretar al moment allò que està dient el conferenciant. Sovint ve molta gent d'arreu del món a l'aula magna, llavors nosaltres ens col·loquem aquí a les cabines d'interpretació i interpretem cap al català, al castellà o a l'anglès allò que està dient el conferenciant segons la llengua que ell o ella utilitzi. També hem après a traduir textos en francès, anglès o alemany cap al català o al castellà. Hem après a subtitular pel·lícules, hem après a traduir guions de pel·lícules adaptant-los al doblatge, és a dir, utilitzant paraules que s'adaptin perfectament al moviment dels llavis de la persona que apareix en pantalla. Jo sempre he volgut ser escriptor i analitzant les biografies d'escriptors de renom me'n vaig adonar que molts d'ells havien set traductors abans. Llavors vaig tenir clar que era aquest el grau que havia d'estudiar per aprendre a escriure bé i aprendre a explicar grans històries.